Benvinguts tots, anem amb un nou vídeo de funcions sintàctiques i pronominalització, en aquest cas dedicat al complement de règim verbal o complement preposicional. Doncs vinga, va, som-hi amb el complement de règim verbal, com sempre, totes aquestes són les funcions que veurem. Anem al punt 6, complement de règim verbal, que també s'anomena complement preposicional, té els dos noms, jo prefereixo dir-li complement de règim verbal. És un complement introduït per una preposició demanada o exigida pel verb. Per tant, tots els complements de règim verbal van introduïts per una preposició i aquesta preposició la demana el verb. Per exemple, t'has oblidat del meu aniversari? Això va introduït per la preposició de i aquesta preposició la demana el verb. T'has oblidat de tal cosa? És el verb oblidar-se. Oblidar-se demana oblidar-se d'una determinada cosa. Per tant, tot això fa de complement de règim verbal. Per quines preposicions acostuma a anar introduït el complement de règim verbal? Doncs n'hi ha d'altres també, però bàsicament les principals són a, de, en, amb o per. Per què? Perquè tenim una sèrie de verbs que demanen, exigeixen aquestes preposicions. Per exemple, accedir demana accedir a una determinada cosa, acostumar-se a una cosa, accedir a, mira, l'he repetit, és igual, dedicar-se a una determinada cosa, arriscar-se a alguna cosa, contribuir a, renunciar a. D'altres verbs demanen de, adonar-se d'una determinada cosa, recordar-se de, oblidar-se de, parlar d'un determinat tema, penedir-se de qualsevol cosa, riure's de la gent, dubtar de qualsevol cosa, són verbs que demanen aquesta preposició de. D'altres verbs exigeixen la preposició en, pensar en una cosa, afanyar-se en la resolució d'un problema, trigar en la resolució d'aquest problema, tossudir-se en una cosa. D'altres verbs demanen la preposició amb, avenir-se amb algú, portar-se bé amb algú, fer-se amb algú, relacionar-se amb una determinada persona, i d'altres demanen per, preocupar-se per alguna cosa, interessar-se per algú, atabalar-se per una determinada cosa. Per tant, aquestes són les principals preposicions que introdueixen un complement de règim verbal. Fixeu-vos, vaig estar tota la tarda pensant en la Bet, va introduït per un en, aquest en el demana pensar en algú, per tant, complement de règim verbal perquè la preposició la demana el verb. No t'adones de la gravetat dels fets? Va introduït per una preposició, mirem qui demana aquesta preposició de adonar-se d'una determinada cosa, la demana el verb, per tant, tot això és complement de règim verbal. Es dedica a la docència, dedicar-se a una determinada cosa, va introduït per una preposició i aquesta preposició la demana el verb, dedicar-se a, per tant, complement de règim verbal. Important, no confongueu, què ha passat? Que ha marxat el signe de... A veure... Perdó, que crec que això s'està quedant una mica col·lapsadet. Aquí hi havia, no sé per què no apareix, és igual, hi havia el signe de desigual. Que no confongueu el complement de règim verbal amb el complement del nom o el complement de l'adjectiu. Fixeu-vos, aquests tres exemples. Té por de les aranyes. Va introduït per preposició, però qui és que demana aquesta preposició? El verb. És té de les aranyes o por de les aranyes? Qui demana aquesta preposició és por, i por és un nom. Per tant, tot això fa de complement del nom, perquè qui exigeix aquesta preposició és el nom. Estic content de les notes. Va introduït per de. Qui demana aquest de? Estic de les notes o content de les notes? Content de tal cosa. Per tant, qui demana aquesta preposició és content. Content és un adjectiu, per tant, complementa l'adjectiu. Mira, ja ens ha aparegut ara el signe de desigual. Es riu de tothom va introduït per la preposició de. Aquesta preposició la demana es riu de, riure's de. Aquí sí que és un verb. Per tant, aquesta preposició la demana el verb, aquí sí que és complement de règim verbal. Per tant, compte que normalment els confoneu. Si aquesta preposició la demana un nom, complement del nom. Si aquesta preposició la demana un adjectiu, complement de l'adjectiu. I si aquesta preposició la demana un verb, sí, complement de règim verbal. Tingueu en compte les normes següents, important, dues normes a tenir en compte. La caiguda de preposició i el canvi de preposició. Què ens diu la caiguda de preposició?
que les preposicions àtones, a, de, en, amb, davant de la conjunció que, cauen. És a dir, no hi ha res davant d'aquesta conjunció que, no hi poden haver aquestes preposicions àtones. Jo no puc dir, està malament dir en català, no t'acostumis a que t'ho faci tot jo, ostres, és que acostumar-se a demanar, sí, però davant de la conjunció que, aquesta preposició cau. Per tant, en català hem de dir no t'acostumis que t'ho faci tot jo, no a que t'ho faci tot jo, que seria incorrecte. I el canvi de preposició. Què ens diu la norma del canvi de preposició? Que les preposicions en i am, davant d'infinitiu, no cauen, sinó que canvien. És a dir, en o am no ho podem tenir davant d'infinitiu, s'ha de canviar per a o de. Fixeu-vos, pensar és un verb que demana en. Pensa en anar a buscar el nen, no podem tenir aquest en davant d'infinitiu, en o am s'ha de substituir per a o de, per tant això és incorrecte dir en català pensa en anar a buscar el nen. Hem de dir pensa a anar a buscar el nen o pensa d'anar a buscar el nen, les dues coses són correctes. Sí que hi ha alguns casos excepcionals en què aquest en pot anar introduït d'infinitiu, per exemple en construccions temporals, per exemple en sortir de classe me'l vaig trobar. Llavors sí que s'accepta aquest en davant d'infinitiu, però no en la resta de casos. I per què ho explico això? Doncs perquè en un examen no penseu, no t'acostumis que t'ho faci tot jo, això no és complement de règim, perquè no va introduït per preposició. I el Jordi en un vídeo de YouTube em va explicar que si no anava introduït per preposició no podria ser complement de règim verbal. Compte, és complement de règim verbal igual. Si jo substitueixo això per un sintagma, fixeu-vos, no t'acostumis a aquest comportament. Sí que m'apareix aquesta a la demana acostumar-se a una determinada cosa, i la demana el verb. Simplement que abans d'aquest què hi ha hagut una caiguda de preposició. Us heu de recordar que hi ha una norma que és que davant de les conjuncions que les preposicions cauen, però això continua sent complement de règim verbal, perquè aquesta preposició és com si fos, és la norma la que l'ha fet caure, però acostumar-se demana la preposició acostumar-se a. Per tant, que tingueu en compte aquestes dues normes, perquè si no la podeu errar en algun moment. I substitució pronominal. Només es substitueixen per dos pronoms febles, per i i per en, i és molt fàcil. Quan ho substituïm per i? Doncs tots els complements de règim, excepte uns casos concrets, que són els que se substitueixen per en. Quins són aquests casos concrets? Els complements de règim introduïts per la preposició de. Per tant, tots els complements de règim se substitueixen per i, excepte els que van introduïts per de, que aquests els substituirem per en. Exemples. No t'acostumis a aquest descans. Com que va introduït per aquesta preposició a, ho substituiré per i. No t'hi acostumis. I aquest i és el que fa de complement de règim verbal, el que substitueix a aquest descans. En canvi, recorda't de la compra. Aquí sí, va introduït per la preposició de, i hem dit que quan el complement de règim anava introduït per la preposició de, se substituïa per en. Per tant, aquí sí, recorda't de la compra, recorda-te'n. I aquest en és el que fa de complement de règim, el que substitueix aquest complement de règim introduït per la preposició de. És l'únic cas excepcional, introduïts per de. Tota la resta de complements de règim introduïts o substituïts, millor dit, per el pronom feble i. Dues oracions de pràctica. Has renunciat al càrrec? A veure, quina funció fa això? Va introduït per una preposició, aquesta preposició la demana el verb, renunciar a, molt bé, fa de complement de règim. No va introduït per la preposició de, per tant jo sé que s'ha de substituir per i, és a dir, hi has renunciat, oi? Has renunciat al càrrec i has renunciat, i aquest i és el que fa de complement de règim verbal. Un altre exemple, es penedeix dels seus actes, va introduït per un de, vaig a veure qui demana aquesta preposició, la demana el verb, penedir-se de, per tant és complement de règim verbal. A més, és un complement de règim verbal introduït per la preposició de, que és l'excepció, per tant sé que se substituirà per en, es penedeix dels seus actes, se'n penedeix, i aquest en és el que fa la funció de complement de règim verbal. I això és tot. Doncs au, a provar exàmens, espero que us sigui d'utilitat i ens veiem molt aviat. Gràcies, com sempre, per la vostra atenció.